Tot i l'obligatorietat des d'aquest dijous de fer servir mascareta a la via pública, espais a l'aire lliure i en qualsevol espai tancat d'ús públic, encara que hi hagi prou distància, no és gaire difícil trobar persones que no la porten. La majoria segueix la norma i veu amb bons ulls que es prenguin mesures més estrictes per combatre la malaltia. Bona nit, nou capítol del serial sobre les denúncies extraviades de la policia municipal. I sembla que no serà l'últim. Aquest dimecres ha tingut lloc la Comissió Extraordinària de Transparència convocada pels partits de l'oposició. PSC, Ciutadans i Junts per Terrassa, que han criticat l'absència de l'alcalde a la reunió, han demanat la dimissió del regidor de Seguretat, Xavier Fernández Rivero, i no descarten encetar una via judicial. Aquest divendres arrenca a Terrassa una atípica temporada de bany que es perllongarà fins al 6 de setembre. Totes les piscines municipals s'han adequat per complir amb la normativa d'higiene i seguretat que requereix la situació de pandèmia. Membres de l'equip de govern han visitat aquest dijous la piscina de Vallparadís per comprovar que totes les mesures estan a punt. Portar mascareta a Catalunya ha passat a ser una obligació a partir d'aquest dijous. L'objectiu és frenar el ritme de contagis de coronavirus registrat en les darreres setmanes. La mesura arriba 4 mesos i mig després de detectar-se el primer cas de Covid-19 a Catalunya. Tot i l'obligatorietat des d'aquest dijous de fer servir mascareta en la via pública, espais a l'aire lliure i en qualsevol espai tancat d'ús públic, encara que hi hagi prou distància, no és gaire difícil trobar persones que no la porten. La majoria segueix la norma i veu amb bons ulls que es prenguin mesures més estrictes per combatre la malaltia, però sobretot per acabar amb la inconsciència de molts ciutadans. Per a moltes persones, la multa de 100 euros és el millor remei. Si en realitat és perquè no es contagi la gent, ja està bé. Si aquesta és la realitat. Perquè tenim tanta informació que a vegades dubtes de tot, no? Està bé, però que la porti tothom. Uns sí, els altres no. Malament. Si haguéssim portat, no calia que ho prohibissin. Ja penso que és normal que es tingui que portar. És clar, dius, quina part no has entès? L'has de portar o no? Bueno, encara en veig, Vull dir que la porten a la barbeta o estan corrent i com que fan esport, representa, poden tirar el que tinguin que tirar més lliurement. O sigui, no ho entenc. I es veu que la gent que no ho ha passat no sap el problema que n'hi ha. Jo penso que està molt bé. I bueno, si les coses ho haguessin fet bé des del primer moment i una bona informació, tant del president com de la Generalitat, del tema de sanitat, a millor això no és que s'ha complicat una mica. S'ha de portar sempre, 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 és molta protecció. I la gent no lleva, no 100, no, 200 i apuntau ahí i a la pròxima 1.000 euros, duro ahí. Estoy totalmente de acuerdo, sobre todo porque los últimos días vi como mucha relajación en cuanto a la quitarte y ponerte las mascarillas. Pero bueno, cuando hacemos actividades físicas, a veces se nos dificulta un poquito más el cubrebocas. La OMS, ¿no?, comenta que cuando haces ejercicio, tienes alguna enfermedad respiratoria, puedes no utilizarla siempre y cuando respetes la distancia. Entonces, bueno, evidentemente yo terminando de correr, lo primero que hago es ponerme la mascarilla y trato de no juntarme, pasar cerca de la gente. Sí, obligatori, obligatori, 100%. Estic molt d'acord. La detecció de diversos brots i l'increment de nous casos corresponents a persones asimptomàtiques ha obligat la Generalitat a reforçar les condicions d'ús de les mesures de protecció i específicament l'ús de la mascareta. Amb aquesta previsió més restrictiva, es pretén minimitzar el risc de transmissió comunitària del virus. El CAP de Can Roca podria entrar en funcionament a principis del 2022. Ja s'han pogut reprendre les obres després de l'aturada de la pandèmia. L'equipament ha de descongestionar el sobreocupat CAP Rambla. Si finalment es compleixen els terminis, el centre d'atenció primària de Can Roca podria estar enllestit a finals de l'any que ve i entraria en funcionament a principis del 2022. Aquests són els nous terminis amb els quals treballa la Generalitat després de la represa de les obres d'aquest i d'altres equipaments similars que van quedar aturats a causa de la pandèmia del coronavirus. El passat 8 de juny es van reiniciar els treballs per un equipament que ha de descongestionar en uns 7.000 usuaris el sobreocupat CAP Rambla.
Ara fa 2 anys, les obres del CAP Can Roca es van adjudicar per aixecar aquest edifici entre els carrers Fàtima, Ferran Casablanques i Isidre Nonell, al costat de l'Institut del Barri. El projecte està valorat en 2,4 milions d'euros. Es tracta d'un espai de més de 2.000 metres quadrats distribuïts en 2 plantes. A la planta baixa hi haurà l'accés principal, l'admissió, pediatria, odontologia i urgències. A la primera planta es completarà amb les consultes polivalents, els serveis socials, la formació i educació sanitària i la sala d'instal·lacions. L'aturada de les obres en execució de la Generalitat han estat generals durant aquests 3 mesos d'alarma sanitària. El govern ha hagut de reajustar el pla econòmico-financer per les infraestructures de salut per l'endarreriment global de la programació. Això suposa un 40% menys de l'execució inicialment prevista i un previsible increment del cost. En l'actualitat, el 65% de les obres ja s'ha reiniciat com el CAP de Can Roca, però un 35% dels treballs encara estan pendents de l'autorització. Terrassa se suma als municipis que han ofert espais públics al Banc de Sang i Teixits de Catalunya per garantir les donacions de sang durant les vacances. El consistori ha cedit al Centre Cívic President Macià per la jornada. La cita és aquest divendres, des de les 10 del matí fins a les 3 de la tarda i de 5 a 8. Per participar-hi cal demanar cita a través de la web del Banc de Sang. Es garanteixen totes les mesures de prevenció i seguretat a les persones que hi assisteixin. Amb la reactivació de les operacions i tractaments ajornats durant els darrers mesos, la necessitat actual és de 1.000 donacions de sang diàries a tot Catalunya. La campanya és una crida a la ciutadania per mantenir les existències. Ai, vas anar, no fa poc. Tu que tens vacances o no a la U? L'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional començarà el proper curs de forma esglaonada, segons els grups, i combinarà classes presencials i telemàtiques. L'estudiantat té la feina garantida, però les condicions són millors a l'estranger. L'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa porta més d'un segle formant infermers i infermeres. És el centre més antic de Catalunya en aquesta matèria i més de 25 anys formant terapeutes ocupacionals. Segurament el curs que ha acabat ha estat el més complicat d'aquesta dilatada trajectòria. La pràctica clínica es va aturar al març i es va substituir per altres activitats. Les classes, com a tot arreu, van ser telemàtiques. Professors i alumnes es van haver d'adaptar als canvis. El proper curs començarà amb moltes incerteses i s'ha planificat combinant les classes presencials i a distància. Des de la direcció del centre s'explica que els alumnes de primer seran els darrers en començar perquè tot just ara s'està fent la selectivitat. Els estudiants que es matriculin a primer curs, la idea és que puguem fer una docència mixta, presencial i online, de manera que puguin d'alguna manera tenir contacte amb l'escola, tenir contacte amb els seus companys i tenir contacte amb el professorat d'una manera més presencial. No serà tots els dies, però serà una part d'aquests dies. Els estudiants de quart iniciaran l'any lectiu els primers, la segona setmana de setembre, i la resta de nivells s'incorporaran de manera esglaonada. De segon a quart, les assignatures teoricopràctiques seran presencials inicialment. Si els plans han de canviar, es buscaran alternatives, com es va fer al març. A més, l'escola té convenis amb 80 centres sanitaris i assistencials perquè els més de 900 alumnes realitzin pràctiques. L'escola és una universitat privada adscrita a la UAB. Els preus els marca el patronat de la Fundació Docència Sant Llàtzer i el Consell Acadèmic. La matrícula i les mensualitats es mantenen i s'atorgaran les beques necessàries. No hi ha atur entre els professionals que forma el centre, tot i que les condicions laborals i els salaris són millors en altres països. Més del 50% de l'alumnat ja treballa com a auxiliar o com a tècnic quan comença a estudiar un grau. Molts dels infermers i infermeres de quart es van posar a disposició del Departament de Salut al març per combatre el coronavirus als hospitals catalans. L'oposició en bloc exigeix que el regidor de Seguretat, Xavier Rivero, dimiteixi per les multes desaparegudes i obre la porta a dur el cas als jutjats. El govern es defensa i els acusa d'instrumentalitzar els fets.
Nou capítol del serial sobre les denúncies extraviades de la policia municipal i sembla que no serà l'últim. Aquest dimecres ha tingut lloc la Comissió Extraordinària de Transparència convocada pels partits de l'oposició. En la reconstrucció dels fets, el regidor de Seguretat, Xavier Fernández Rivero, ha reconegut rebre una trucada de l'alcalde a principis d'abril un cop creix el rebombori a les xarxes socials per les denúncies a dos ciutadans per haver-se saltat l'estat d'alarma. Rivero, al seu torn, truca al sotsinspector de la policia, la màxima autoritat del cos en aquell moment, i confirma que les denúncies són correctes. A partir d'aquí, les dues denúncies no passen pel tràmit habitual, fins que els propis agents se n'adonen un mes després, el 8 de maig, i són escanejades perquè segueixin el seu recorregut administratiu. Però blanco i en botella, jo crec que està claríssim que la lògica ens apunta a dir, home, hi ha una relació causal, no estic dient que diguin fes això en concret, però és que el propi alcalde ho diu a les xarxes, ja miramos de arreglarlo. Bueno, aquest ja miramos d'arreglar-lo, ha sigut aquesta pèrdua, aquest extraviu, i això políticament és totalment intolerable. L'oposició, que ha criticat l'absència de l'alcalde a la comissió, ha demanat la dimissió del regidor de Seguretat i no descarta encetar una via judicial. Bueno, la reunió d'avui sí que ha servit per deixar clar que la via política ja finalitza, perquè ja no podem... Vaja, bueno, sí, podríem continuar insistent en el tema, però ja no trauríem res, i per tant, a partir d'aquí ara hem d'explorar què és el que fem. Està la via judicial, hem d'explorar si, bueno, si tenim opcions, o si és viable, o finalment com ho fem, no? Però que hi ha més vies està molt clar. I tot el que sea alterar ese tràmit administratiu pues és constitutiu, o bien d'una falta administrativa, o incluso podria tenir derivades penales, no? Ciutadans presentarà una moció en el pleno de l'Ajuntament de este mes de julio, pues para que eso no vuelva a suceder. Des de l'equip de govern s'ha insistit en que en tot moment s'ha donat la informació que s'ha demanat a l'oposició i acusa PSC, Ciutadans i Junts per Terrassa d'instrumentalitzar la Comissió Informativa de Transparència. I el que es fa és utilitzar doncs, un espai polític, com és la Comissió Informativa de Transparència, de manera partidista per voler escenificar i allargar un tema que interessa a l'oposició i per voler, en el fons, fer un judici que no és el que li pertoca en una comissió política de transparència. El que ha passat avui, jo no sé si era ben bé una comissió de transparència o ha estat un judici d'una manera estranya. Jo crec que les situacions polítiques s'han de poder solucionar en altres espais i que la Comissió de Transparència potser ens hem de tornar a rellegir què és el que, quines són les seves funcions. El que sembla clar és que aquest tema no tindrà més recorregut a les comissions informatives. El Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana vol participar en el pla de xoc que està elaborant l'Ajuntament per la recuperació econòmica i social de Terrassa. Se senten menystinguts i reclamen poder aportar solucions. El Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana reclama a l'Ajuntament una sèrie d'acords aprovats pel ple municipal que, diu, no s'han portat a la pràctica. Es tracta d'unes mesures proposades pel segon plenari del Parlament Ciutadà el 21 d'abril del 2018 i que la major part dels grups municipals van referendar en la seva pràctica totalitat. Eren mocions que tenien a veure amb la democràcia i la participació ciutadana, el dret a l'habitatge i els subministraments bàsics, el dret a la salut i el dret a l'educació. Des d'aleshores s'han mantingut dues reunions amb l'equip de govern municipal sense cap resposta i acció efectiva i clara al respecte. I la història s'ha accelerat durant els últims mesos. La crisi produïda pel coronavirus ha aconseguit destapar de forma oberta les vergonyes d'un sistema que no creu en els valors humans ni en els drets i, per tant, la situació encara s'ha agreujat més, sobretot per aquells col·lectius més vulnerables. Les entitats que integren el Consell demanen participar en el pla de xoc que està elaborant l'Ajuntament. Es queixen que no els han cridat per col·laborar-hi. I esperem que siguin tingudes en compte en el pla de ciutat o pla de xoc municipal que, segons ens diuen, ja que no hi hem participat, no deixen participar la ciutadania, el pla de xoc municipal s'ha d'aprovar aquest mes. El Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana ha recordat un informe de l'ONU segons el qual un 26% de la població a Espanya es troba en situació de vulnerabilitat. La dada és del gener d'aquest any, abans de l'epidèmia. Terrassa inaugura aquest divendres la temporada de bany a les piscines municipals. Tots els equipaments s'han adequat per garantir la seguretat i la higiene. Els aforaments s'han reduït i per això recomana comprar les entrades de forma prèvia per internet per comprovar la disponibilitat.
Aquest divendres arrenca a Terrassa una típica temporada de bany que es perllongarà fins al 6 de setembre. Totes les piscines municipals s'han adequat per complir amb la normativa d'higiene i seguretat que requereix la situació de pandèmia. Membres de l'equip de govern han visitat aquest dijous la piscina de Vallparadís per comprovar que totes les mesures estan a punt. Estem davant d'un estiu absolutament diferent, però que la piscina hi és, que està al servei de la ciutadania, que l'estiu és sinònim de piscina, que tothom la gaudeixi amb tranquil·litat, amb respecte i sobretot amb la consciència que ens pertoca viure, per desgràcia, aquest estiu, que és la de mantenir distàncies, mascareta, higiene, etcètera, etcètera. Els accessos es faran de forma separada segons si s'ha comprat l'entrada per internet o a taquilla. S'ha parcel·lat la zona de platja per mantenir les distàncies, on no es podrà menjar, i s'han tancat els vestidors. Només es podran utilitzar les dutxes exteriors. I caldrà dur mascareta per accedir i moure's pel recinte. Es manté el servei de bar i s'ha ampliat el servei presencial de venda, de vigilància i de socorristes. En aquest equipament, l'aforament es limita a 500 persones per cada torn, un de matí i un de tarda, amb una pausa al migdia per tasques de neteja. Per divendres ja s'han venut per internet 245 entrades. Por eso se aconseja que se utilice al máximo la internet para poder comprar la entrada y ya desde allí ya saben si el aforo está cubierto o no está cubierto, ¿no? Y también se pondrán marcadores en las entradas de las piscinas para saber en todo momento qué aforo hay. El preu per accedir és de 2 euros i serà gratis per als menors de 14 anys que vagin amb una persona adulta. Aquest any no hi haurà abonament de temporada, però sí una targeta de 10 usos a 15 euros. Aquest migdia s'han entregat a la Masia Freixa els Premis Binari 2020 i la distinció més important s'ha endut al vermut o l'AVE Reserva. Aquests guardons reconeixen vins i cellers elaboradors, així com trajectòries professionals en el món del vi. El vermut Olave Reserva del celler Sort del Castell de Reus és el millor vermut de Catalunya d'aquest 2020. La Masia Freixa ha acollit aquest dijous el lliurament dels Premis Binari, organitzats per la revista Badaví i el diari digital Montterrassa. És la sisena edició del certamen i la segona que celebra Terrassa, definida l'any passat com la capital del vermut. El Premi Gran Binari se l'endú el més ben puntuat de totes les categories. L'Olave Reserva ha estat el guanyador en la categoria dels vermuts Reserva. Els binaris d'or de les altres categories han estat per Casa Mariol Blanc en el cas dels blancs, Mirra by Pedro & Co en els negres i Dos Déus Calent Mediterrani en nòrdic pels innovadors. Tots els premiats han rebut un sifó de la col·lecció particular de l'empresa San Mijeiser. El món del vermut ja portem molts anys a l'alça, és un producte molt d'aquí nostre i la veritat és que ha agafat una embranzida molt important i jo no li veig aturador, vull dir que veig que és un producte que cada vegada la gent s'està aficionant més i nosaltres diria que som un país molt de vermut en el concepte doncs, de trobar-se, anar a les places, a les terrasses i fer el vermut. Sí que tenim els vermuts blancs i negres, els més tradicionals, els que ens encanten, de la zona de Reus, a Tarragona, però estan sortint aperitius blancs molt exòtics, amb aromàtics diferents, i els vermuts d'altres estils, doncs ja trobem vermuts fins i tot aquest calent que et deia, que fins i tot es pot prendre fred, vermuts en base de vins, que volen refermar la identitat, tenim vermuts amb misteles, vermuts de pansa blanca, vermuts de garnatxa. També s'han guardonat Ex Aequo, Sisa Blanc i Miró Gran Reserva Especial com a millors vermuts per a còctels i el vermut Falset Reserva per la millor etiqueta. El Dot Restaurant, al Parc de Sant Jordi, ha estat escollit com el millor local de Terrassa per fer el vermut. En l'edició d'enguany dels Premis Binari només hi han assistit els cellers que tenien premi confirmat per garantir les mesures de seguretat. La sessió s'ha transmès en directe per via telemàtica. A la jornada de tasca que es va fer el 29 de juny a la Brasa d'Ullastrell hi van participar 50 vermuts. Els parlem ara de dos experts en curses de muntanya d'ultrafons. La Covid-19 ha modificat els seus plans esportius, però la parella afronta ara nous reptes que els portaran arreu del món. La pandèmia originada pel coronavirus ha frenat en sec Rolling Mountains, l'ambiciós projecte dels corredors d'ultratrails Ragna de Vats i Pere Orell, en el qual havien de competir en 9 proves als 7 continents durant aquest 2020. Van tornar de Costa Rica sense poder disputar la Volcano Ultramarathon i després de 3 mesos confinats a Playa Dulce amb la seva filla Ona, una experiència irrepetible tot i la crisi sanitària per la Covid-19. Va ser una experiència molt bonica,
una experiència inesperada, perquè tot el viatge sí que és veritat que vivíem molt de dia a dia i no teníem molt planejat el projecte, dins del projecte de Rolling Mountains, però quan vam arribar a Costa Rica es va parar tot, no ens podíem moure ja d'un lloc a l'altre i ens vam confinar doncs, en aquella platja. Va ser un canvi, ens vam haver d'adaptar i tot, però es va convertir en una experiència per sobre les esperances. Els dos skyrunners ens han atès després de passar unes setmanes amb la família i els amics, en els quals no han deixat de banda la seva preparació física i mental per afrontar el proper objectiu. Anul·lada l'ultratrail de Montblanc, toca afrontar, ara sí amb la família al complet, nous reptes per seguir corrent per la muntanya i gaudir de la natura. La cursa que farem amb Montroig és una cursa de 110 quilòmetres amb 9.000 positius, que no es queda curta. O sigui, no són els 170 de l'ultratrail de Montblanc, però de desnivell s'hi aproxima molt, perquè aquestes són 9.000 i el Montblanc són 10.000. Per tant, serà una cursa exigent, també, dura, i bueno, també és bonic perquè coneixerem una altra part d'Europa que no coneixem, a Suïssa. I bueno, també vindrà amb nosaltres la Ona, evidentment, i aquest cop es torna a juntar amb nosaltres el Bru, el gos, que ha estat fora quasi 5 mesos, l'hem tingut sense nosaltres, i la veritat que no és el mateix el projecte sense ell. I després de Suïssa, al setembre tocarà competir al desert del Sàhara, la Marató de Sables, prova que Debats va guanyar l'any passat i conèixer millor el continent africà. L'evolució de la pandèmia marcarà els propers objectius. Al final han anat anul·lant totes les curses de tot el món. Al final el projecte era fer una cursa a cada continent i això és impossible, per això ho hem parat, perquè les curses s'han anul·lat totes i ara sí que sembla que s'estiguin engegant i estem tornant a començar. En principi, de moment, la prova que tenim a Oceania, per exemple, no s'ha anul·lat ni res i la volem fer. L'únic que de moment les fronteres estan tancades encara i no sabem si podrem entrar al país i fer el nostre... Bueno, viure la nostra experiència en aquesta part del món. Això passa una mica com amb totes les proves, que hem d'anar enquadrant, mirant si podem viatjar als llocs, adaptant-nos sempre a les restriccions i al que ens mana el virus. Àsia i Sud-amèrica són les úniques dues etapes realitzades de Rolling Mountains, que s'acabarà de completar el 2021. El Terrassa Femení ha fitxat la central agarenca Núria Marín. El club també ha comunicat tres renovacions més per al seu primer equip de cara a la propera temporada. Són les defenses Yael Domene i Marta Campanales i la davantera Patri Ballesteros. Així doncs, l'equip que dirigirà Antonio Ramos i Artur Hernández està format de moment per 9 jugadores. Per contra, el club terrassista ha comunicat tres baixes més i ja en són 8. Són la capitana i la davantera agarenca Judit Domene, de forma voluntària, la també davantera Miriam Sánchez i la defensa Rocío Serrat. Turisme proposa una visita diària al patrimoni fins a finals de juliol. És l'oferta del servei municipal després de l'aturada per la pandèmia i que s'adreça especialment a un públic local a qui fa una crida per redescobrir la ciutat. Després de 3 mesos tancat al públic, el patrimoni de la ciutat ha tornat a obrir portes. Tot i que els museus i edificis patrimonials són oberts des de fa alguns dies, el Servei de Turisme ha posat en marxa un programa diari de rutes i visites guiades que s'allargarà fins a finals de mes. Estan destinades sobretot a terrassencs i terrassenques amb ganes de tornar a veure espais que segurament ja coneixen. Els dilluns, el Parc de Vallparadís, els dimarts i els dissabtes, la Seu d'Ègara, els dimecres, els habitatges de la burgesia, els dijous, el vapor Aymeric Amat i Jové, els divendres, les façanes modernistes i els diumenges, jardins amb història. I cada dia de la setmana, la Masia Freixa. La ruta dels dimecres fa un recorregut per la Masia Freixa i per la Casa Alegre. No, el fet de poder tornar a sortir i tornar a veure coses, tothom té ganes. Llavors, segurament que pot ser que hi hagi molts terrassencs i terrassenques que segur que ho han vist, però potser fa molt temps que no ho han vist, o potser no els han vist tots aquests museus, i llavors el que volem és que tornin a redescobrir si és que ja els han vist, o bé que els coneguin de nou, si és que, bueno, coneguin, que els hi expliquin amb un guia, doncs, coses que potser no saben, no? Les visites, limitades a un màxim de 12 persones, tenen una durada d'entre 45 minuts i 3 hores i són gratuïtes. Això sí, cal fer reserva prèvia a l'oficina de turisme al telèfon 937397019 o a l'adreça turisme@terrassa.cat. Algunes ja estan plenes.
Les explicacions es fan amb radioguies, però cal dur els auriculars de casa per raons higièniques. És obligatori l'ús de la mascareta i mantenir la distància de seguretat. A més de les visites guiades, es pot fer una ruta per compte propi per 10 edificis del modernisme industrial. Per seguir-la, cal descarregar-se una audioguia des del web visitaterrassa.cat. Doncs amb les propostes de Turisme a Terrassa acabem avui. Gràcies per la seva atenció. Bona nit. ¿Me oyes o no? ¿Qué haces ya vacaciones mañana? Bueno, que plegas ahora.